La urbanització de Shangri-La va obrir en els anys 70 diversos vials a l'albufera d'Esgrau, convertida avui en el nucli de la Reserva de la Biosfera de Menorca. S'hi va començar a fer un camp de golf i s'hi varen alçar un bon grapat d'edificis sense cobertura legal. La mobilització ciutadana va aturar-ne la urbanització i la declaració de zona protegida va definir els edificis com a fora d'ordenació. Fa 5 anys el GOB va advertir al Consorci de Disciplina Urbanística en Rústic que algunes cases n'havien incrementat el volum, però les obres podrien acabar sent un mal negoci per als seus promotors, als quals se'ls han obert sengles expedients. Algunes cases ja tenen resolució de demolició i sanció econòmica. Es tracta en la majoria de casos de piscines, garatges, aparcaments, barbacoes i d'altres ampliacions que no disposen de la llicència pertinent i que no poden ser legalitzades. A l'ordre de demolició s'hi sumen sancions econòmiques. La reflexió és un poc aquesta, fer obres il·legals a Menorca surt molt poc a compte perquè moltes vegades ho has d'acabar tirant a càrrec teu i a més has de pagar una sanció econòmica important. Fora del parc natural també s'hi actua. Recentment s'ha dictat una ordre de demolició en una casa de nova construcció a Talatí de Baix. A més, s'hi imposa una sanció de 56.000 euros. Fons del Consorci de Disciplina asseguren que s'hi han fet moltes demolicions, sobretot les més petites, i que les que afecten grans construccions i comporten sancions econòmiques importants acaben sovint als tribunals.